Tot seguit el que farem és agafar i importar unes preguntes que o bé ens hagin passat o bé hagin creat amb la plantilla que utilitzàvem abans. De tenir localitzades les plantilles amb la informació que nosaltres havíem fet, d'acord, que la tenim aquí, per exemple, o el document que ens hagin passat amb les preguntes. Per fer-ho, el que farem és crear una nova categoria i posar les preguntes allà dins. Recordem com es feia això. A dins del nostre curs, anàvem a més, d'acord? No cal tenir activat l'edició, encara que ja la tingui activada. Anem a banc de preguntes. Aquí, a banc de preguntes, el que fem nosaltres és agafar i anar a les preguntes, anar a categories i crear una nova categoria, no? Fem una nova categoria que pengi del curs principal, preguntes importades, per tenir una descripció clara en aquests moments. En realitat seria sobre el tema que tractessin les preguntes, però per tenir nosaltres una categoria ben clara, val? Posem preguntes importades com a descripció i afegim la categoria. D'acord? Aquí tenim aquesta categoria de preguntes importades. I aquí nosaltres el que hem de fer és, en lloc de triar preguntes, fer importa. Quan li diem importa ens canvia el format. Ens diu quin format tindrà el document. Recordem que Moodle té molts formats per poder importar, d'acord? Nosaltres hem triat el GIF, que era, diguem, el més he utilitzat fa uns temps, i on ho volem posar, quin lloc volem posar les preguntes. Doncs importa una categoria, preguntes importades, val? Si hi ha un error, val? O bé la qualificació més propera o que no és a la llista, val? Marqui un error en les preguntes, d'acord? Si hi ha un error s'aturarà la importació i no ens la farà, per tant ens quedarà a mitges. I aquí ens demana el fitxer que nosaltres volem importar, d'acord? Doncs com nosaltres el teníem aquí, podem fer dues coses com sempre en els fitxers: arrossegar aquest fitxer de text i posar-lo aquí, o bé el podríem triar aquí i anar-lo a buscar on el tinguem, en qualsevol lloc. Li diem importa i ens donen aquí les opcions, si ho ha importat correctament o no. Analitza i inclou preguntes, sí, importa 5 preguntes, li diem continua. I ens ha importat aquí les nostres preguntes que havíem fet. Aquestes preguntes les podrem afegir a dins de qualsevol qüestionari, igual que hem fet en els qüestionaris anteriors.